Amb motiu de l'Exposició Internacional Surrealista de Londres, pronuncia una conferència vestit amb una escafandra per tal de demostrar que la seva obra se submergeix en l'inconscient. Prèviament, un dels seus amics s'havia ocupat de llogar el vestit de bus i per fer-ho havia trucat a una casa especialitzada. «A quina profunditat intenta baixar el senyor Dalí?», va preguntar l'arrendador. «Fins a la profunditat del subconscient. Després, pujarà de seguida». L'experiència gairebé acaba en tragèdia, perquè Dalí va estar a punt d'ofegar-se. Quan finalment vaig sortir de l'escafandra, tothom va restar impressionat per la meva pal·lidesa mortal, que constituïa la mesura exacta d'aquell delinear element dramàtic que no deixa mai d'acompanyar els meus actes i les meves empreses més trivials. Aquests missatges del subconscient són, sens dubte, els que m'inspiren en la realització de les meves pintures.